Bon dia, estem immersos en Sant Vicenç, la festa petita de Sant Joan de Mar, i avui és el matí de la trobada. Aquesta trobada aquest any és especial, per dos motius. Aquest any es fan 600 anys de la primera referència d'un gegant a Catalunya, i com a segona ha sigut també així una mica especial per celebrar els que són els 5 anys del canal que es fan aquest any. Endavant! I ara ens veurem per Carnestoltes, durant el regnat d'en Pellofa IV. Fins aviat!